Resums, esquemes i molts nervis. Així podríem descriure el dia a dia dels més de 32.000 estudiants que aquesta setmana s'examinen de la selectivitat a Catalunya. L'Andrea Bermejo, alumna de l'Institut Raspall de Cardedeu, porta dies de dedicació intensiva, conscient de que aquesta prova és determinant per al seu futur universitari. Bueno, avui, de moment, controlats. Estava pitjor la setmana passada. Des de fa una setmana més o menys, tot el dia. O sigui, estic a casa, no vaig a l'institut i estic estudiant tot el dia. Durant tres dies intensos, els alumnes seran examinats pels 152 tribunals ubicats a les seus universitàries i alguns centres de secundària. El resultat d'aquestes proves determinaran l'accés al grau i universitats sol·licitades. Per aquest motiu, és tan important aconseguir superar la nota de tall. Bueno, de moment vull entrar a la Pompeu a fer dret, però si no pogués en aquesta estic entre l'Autònoma i la de Barcelona. A la Pompeu és un punt més o menys més alt que les altres. Aquesta podria ser la darrera selectivitat dels últims anys, ja que el Ministeri d'Educació vol implantar la nova revàlida. Tot i així, segons el Consell Interuniversitari de Catalunya, l'acord vigent és el de mantenir la selectivitat en el sistema universitari català. Caldrà, doncs, esperar per saber si la selectivitat desapareix de manera definitiva.